Les festes majors a Catalunya, de Maria Josepa Massanés. Bons comparets, les vostres festes, molt virament plauen el cor. Elles són grata recordança dels francs costums d'un temps millor. Elles atrauen, elles junten, ben avinguts com a germans, als qui per sort i per nissaga o per instint són catalans. Elles, amb pura senzillesa i patriarcal fraternitat, igualment donen franc hostatge al proletari que al magnat i a la donzella forastera que cerca va garrida i mant, com els fadrins que amb gentilesa van dards d'amor als cors tirant. Quants amb menyspreu befa miren nostres anyals festius aplecs, o no han nascut en esta terra, o tenen cors com buscalls secs. Puig molt complau i regocitja veure gosar la joventut. Lo que amb rancúnia el jovent mira, trista tindrà la senectut. Flor de la vida, jovenesa, tu ets l'esperança i goig del món. Sents ton bullici i ta cridòria, de la bellesa els jorns, què són? Enfilall d'hores neguitoses, feixos de mals i sofriments, disfruteu, doncs, amb honestesa, d'eixos gradosos passatemps. Cobra qui molt tot l'any treballa en ells descans de nou vigor. Fins son record el vell reanima en cada anyal festa major. També, amics meus, en la vellúria, eix temps feliç recordareu i tal vegada, amb la memòria, algun sospir consagrareu. Ja no existeix, direu l'anciana, la popular cantora humil, la que senzilla ens inculcava rica moral amb pobre estil, la que mirava aqueixes festes dels temps passats records llunyans, que amb sant respecte servar deuen quants tinguen sant de catalans. Heu escoltat les festes majors a Catalunya de Maria Josepa Massanés.